On has estat? He estat a la Universitat de Turku, Finlàndia. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? L'objectiu de la meva estada ha estat participar a l'Erasmus Staff Week que la Universitat de Turku organitza anualment per tal de conèixer el sistema educatiu superior a Finlàndia, establir contacte amb companys d'altres universitats i compartir bones pràctiques. Com vas preparar la teva estada? A través del coordinador de mobilitat vaig sol·licitar fer una estada en aquesta universitat i va ser així com em van convidar a participar a l'Erasmus Staff Week i em van enviar el calendari d'activitats que es portarien a terme. Quines activitats de l'estada destacaries? Destacaria els seminaris Finway Learning i els reptes en el futur de l'educació, en els quals es va discutir sobre les noves tendències en aprenentatge a distància, sistemes d'innovació i formació docent i la cultura de col·laboració. Què és el que més t'ha sorprès? Em va sorprendre l'alt nivell de col·laboració que existeix entre les diferents universitats, departaments i associacions d'estudiants amb l'objectiu d'incrementar la internacionalització i de fer del seu sistema educatiu un sistema de referència global. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Animaria tot el personal de la universitat a fer un Erasmus Staff Week, ja que suposa una gran oportunitat a nivell professional i et permet conèixer noves formes de treballar i crear nous contactes.